Què tal? Com estàs? Res, et vull fer 5 cèntims del que veuràs ara. Ara veuràs una xerrada, podràs escoltar una xerrada amb la Magda, amb mi i la Magda. La Magda és la CEO de la app Go Zero Waste. S'enfoquen a fomentar el que és reduir, reciclar i reutilitzar. Però res, és una aplicació molt interessant i que és una altra intenció positiva per fer d'aquest planeta un món amb més futur. Espero que disfruteu de la xerrada, que parlem de temes molt interessants. Benvingut i benvinguda a InTalks. Hola a tothom, em dic Magda Cebrián i soc la cofundadora i responsable de comunicació de Go Zero Waste, que és una petita startup tecnològica de Barcelona. Nosaltres ens dediquem a crear solucions basades en la tecnologia per ajudar a una vida sense residus o sense tants residus. El projecte va néixer de la nostra experiència personal coneixent el moviment Zero Waste i intentant fer una sèrie de canvis a casa nostra, i d'aquí vam passar a la idea de crear una aplicació mòbil que es diu Go Zero Waste App per ajudar altres persones que poguessin estar seguint aquest mateix camí a tenir-ho més fàcil, no? Perquè quan una persona es pot plantejar començar a reduir al màxim el plàstic i altres residus, es pot trobar una sèrie de barreres o impediments que poden ser del tipus no sé per on començar, no sé on trobar-ho, no tinc temps, no sé quines alternatives són millors. I llavors la idea de l'app neix una mica d'intentar aixecar aquestes barreres perquè cada cop hi hagi més gent que senti que és possible canviar una sèrie d'hàbits. I no només des de lo personal, sinó que la suma d'aquests canvis acaben pressionant també a les empreses que ens venen productes i serveis. Llavors aquesta és la idea. Perdona. No, t'anava a preguntar, l'app ofereix poder trobar qualsevol alternativa al producte més habitual, però amb una alternativa Zero Waste? Sí. Com funciona? Bueno, clar, està feta sota la idea del residu zero, que bàsicament és, a grans trets, és aplicar la famosa jerarquia de les R's, de primer reduir, després reutilitzar, després reciclar, i li pots afegir moltíssimes. Pots repensar primer de tot el sistema, com consumim, com estan fetes les coses, reparar tot el que puguis, hi ha moltes més R's. Però les bàsiques són sempre seguir aquesta jerarquia de primer reduir tot el que puguem, després reutilitzar i allargar la vida dels nostres objectes tot el que puguem i després, quan tot això no sigui possible, reciclar sempre al final d'aquest camí. I després, per exemple, en anglès s'inclou una altra R que en català i castellà no funciona, que és ROT, que es refereix al tema del compostatge. Perquè quan parlem de residus, el residu orgànic és molt important i molt abundant. I hi ha dades, per exemple, hi ha una dada de 2011 de la FAO, de l'Organització Mundial de l'Alimentació, que diu que 1/3 del menjar total del món es malbarata. I això és una cosa que la gent, quan pensa en residus, pensa molt més en plàstic, potser en els abocadors, però el tema de l'orgànica és molt, molt, molt important. Llavors, el moviment Residu Zero una mica el que impulsa és tota la sèrie de canvis que es pot fer no només a nivell individual, sinó també col·lectiu, per eliminar, o sigui, la idea radical és eliminar el concepte de residu i que tot s'aprofiti. I d'aquí es pot lligar també al concepte d'economia circular, és a dir, treure la idea de que vivim en una economia lineal on extraiem matèries del planeta, les transformem, les venem, li donem un ús i les tirem, no? Això és l'economia lineal. Després, si incorpores el reciclatge, doncs part d'aquesta línia entra en bucle i una part es reprofita, però això no és suficient. L'economia circular és aquesta idea radical d'eliminar el concepte de residu i que tot s'aprofiti
si no infinitament al màxim. I detectar d'on venen aquests fluxos de residus i actuar sobre ells per crear un cercle infinit, que al final és el que fa la natura. El que passa que nosaltres, amb els nostres processos, estem desconnectats de la natura i fa temps que la vam deixar d'imitar, en el bon sentit. I aquesta és una mica la introducció. I quan l'app, bàsicament, el que fa és mapejar llocs on pots trobar alternatives, des de tendes a granel, botigues de roba de segona mà, llocs on pots portar a reparar coses, el punt verd, una deixalleria... Tots aquests comerços i serveis que fan possible aquest allargar, reparar, reutilitzar al màxim. I després hi ha una part, té la part de mapa, perquè tu busquis al teu voltant quines alternatives tens, i una part de reptes, on tu pots anar veient quines petites pots anar fent el teu dia a dia, posar al bany, a la cuina, a la feina, quan viatges. I això diguem que és la base de l'aplicació. I després nosaltres ens dediquem a temes de campanyes de difusió, prevenció de residus i també molta comunicació i molta divulgació, perquè a vegades la diferència entre començar o no començar és conèixer aquestes coses, no? Que te les expliquen en 10 minuts i et pot canviar molt la manera en què veus les coses, que d'això es tracta. Ostres, que xulo. I d'economia circular, quines... Hi ha alguna, jo què sé, empresa que sigui així famosa que ho apliqui? O curiositat, ara, Moltíssimes, moltíssimes. Per la gent que vulgui aprendre més d'economia circular, l'organització que és un referent sobre això és una fundació anglesa que es diu Ellen MacArthur Foundation i encara que la majoria de recursos estan en anglès, la seva pàgina web està plena de vídeos, d'informes, d'exemples d'un munt d'empreses que estan fent coses. Llavors, com hem comentat, hi ha el tema de reduir i eliminar el que és superflu, reutilitzar al màxim i reciclar. Només agafant aquests 3 conceptes hi ha un munt d'empreses que ho estan treballant d'una manera o d'una altra. Per exemple, hi ha una empresa que el que està fent és, per exemple, sobretot a l'Àsia i a països més subdesenvolupats hi ha un gran problema amb el tema dels saquets de monodosi, no? De, jo què sé, de ketchup, de sopa, de cafès, sobretot per les classes i per les... Aquí ho veiem més com a hostaleria i coses així, però en països més pobres les monodosis aquestes és una opció barata, econòmica, per la gent amb menys recursos. Estàs distribuint plàstics i saquets d'un sol ús de quantitats molt petites a gent que no té la consciència ni la infraestructura per després gestionar aquests residus correctament, no? Llavors, aquesta persona no l'has de culpar perquè fa el que pot i està satisfent necessitats de primer ordre. És l'empresa que està comercialitzant això, que ha de trobar una alternativa. Per exemple, hi ha una empresa que el que ha fet és inventar-se un recobriment fet d'alga que és comestible. I llavors tu elimines el packaging perquè el converteixes en alguna cosa que es dissol amb aigua o te'l pots menjar directament. Estàs eliminant l'envàs. El mateix passa amb una marca que ha fet una ampolla de sabó líquid, que l'ampolla en si és sabó sòlid. Llavors tu utilitzes el 100% del producte. Primer fas servir el que hi ha dins de líquid i després segueixes utilitzant l'envoltori perquè és una pastilla. Llavors, hi ha molts exemples de com donar-li la volta a això. També hi ha molts projectes que estan treballant, per exemple, el món del takeaway és un drama. Estan treballant com treballar amb envasos reutilitzables, amb paqueteria reutilitzable pel tema d'Amazon i altres grans empreses de venda electrònica. Llavors hi ha molts i molts exemples. Jo el que més recomano és que, si voleu conèixer exemples, hi ha un podcast que es diu Diseño Circular,
que té molt bons exemples, i després la Fundació Ellen MacArthur a la seva web té un munt d'exemples. I després, evidentment, hem de pensar a nivell industrial, no? Per exemple, aquí a Espanya tenim un gran excedent de, per exemple, pinyols d'oliva, perquè som un gran productor d'oli d'oliva. Tots aquests pinyols, pels productors, és un residu. Hi ha moltes empreses que estan investigant per veure què fan amb aquest pinyol. I nosaltres coneixem una empresa de Vilassar que està desenvolupant un material a base de pinyol d'oliva. Poden fer làmperes, poden fer plaques que s'assemblen molt a la fusta. Llavors, a nivell industrial hi ha molta gent que està investigant com agafar un residu, algo que la gent es vol treure de sobre i que no té valor en el mercat, i transformar-lo en un recurs. Un recurs, un valor. I llavors què passa? Que tu deixes de veure això com escombraries i algo que et vols treure de sobre i ho comences a veure com algo de valor que val diners, que per tant no te'n vols desprendre i vols que segueixi circulant. Llavors això és el que canvia totalment la nostra manera de fer, no? El passar d'aquesta idea de residu a recurs. Però a vegades és simple i a vegades requereix anys d'investigació, patents, moltes coses, no? I llavors, hi ha coses més senzilles i menys, però al final l'economia circular el que busca és tornar a aquesta idea de que res es desaprofita i com en un bosc, si es mor un arbre, aquell arbre no es queda allà i és escombraria. És aliment, són nutrients pel terra, és la casa de molts tipus d'organismes, no? Doncs és agafar aquesta idea i dir què estem fent en un món de recursos il·limitats, malbaratant tantes coses que s'haurien d'aprofitar al 100%. I a més, amb el fet de que vivim en un món profundament desigual, on hi ha molta gent que viu en la superabundància, moltíssima més gent que viu en la superescassetat, i llavors aprofitar millor els recursos també és un tema de justícia i d'igualtat. Perquè, ens estem gastant milions i milions d'euros en investigar com anar a Mart, però s'hauria de gastar molts i molts més diners en saber com aprofitem molt millor els recursos del planeta on vivim, no? I aquesta és la idea, que realment és molt poderosa i a mesura que la coneixes et comença a canviar la teva visió del món, no? I comences a veure com estem malbaratant una gran riquesa. I ja que som molt intel·ligents com a espècie, però la qüestió és cap a on orientem els esforços, els diners i la nostra intel·ligència, perquè capaços de tot ho som. La qüestió és què interessa, no? Per això la idea d'economia circular es centra molt en fem-ho econòmicament interessant, no? L'economia circular no et parla tant d'activisme, sinó de fer alguna cosa econòmicament viable i atractiu, no? No és tant, no tiris aquests pinyols d'oliva perquè estàs conscienciat pel planeta, sinó perquè ja estàs veient diners i tu mateix et preocuparàs de que allò no vagi a les escombraries perquè estaries veient diners a les escombraries, no? Llavors, sí que en el món capitalista on vivim, per més que molts ens dolgui que com a espècie no anem per un altre camí, sembla ser que aquest discurs connecta molt més amb la gent que li importen els diners per sobre de l'economia, no? Llavors, aquesta és una mica la introducció. Hosti, que xulo. I ara que deies... Ostres, tinc el coll. Ara que deies que ja aplicar economia circular també és fer justícia perquè hi ha molta desigualtat en el món. Clar, entenc que si no apliques economia circular hi ha molt més residu, hi ha molt més recursos que es malbaraten
Mhm. I aquests recursos o els enviem a fora d'aquí, o els enterrem, o entenc que van al mar. No sé si... O Clar, aquests recursos són els que afecten més el nostre entorn, entenc. Els que són, no? Recursos residus. sí, a veure, hi ha de molts tipus, no? De Evidentment, molts. molts països rics es queden amb els residus que són més explotables econòmicament i exporten a països més pobres allò que no els interessa gestionar internament perquè no té valor. No? Això, per exemple, l'any passat Xina es va plantar a rebre exportacions de baixa qualitat i això va ser el que es diu en anglès un game changer, no? Que una superpotència importadora de residus tanqués l'aixeta. Això vol dir que els països rics comencen a acumular residus a casa seva, els hi comença a costar més diners acumular i gestionar allò, i llavors diu, ui, haig de fer alguna cosa amb això, no? Que a vegades és el millor que pot passar. Clar. Que un peix més gros et diguin, hasta aquí. I això només ho poden fer governs o grans països. I a partir d'aquí és gestionen la teva merda i quan comença a tocar aquí, perquè al final això són calés, abocadors que s'acumula, impostos que s'han de pujar a la ciutadania, i llavors comences a buscar solucions. No? La pela. La pela abans que altres coses, però bueno, jo crec que és important conèixer aquestes dinàmiques i saber jugar al joc que es juga. I el recurs així més habitual que es malbarata o que es llença o que es desperdicia, no sé. Bueno, no sé si el número 1, però un d'ells clarament és el menjar, la matèria orgànica. Perquè, per exemple, a moltes ciutats i pobles de Catalunya ja s'està començant a separar la matèria orgànica, no? Però això no és ni molt menys la norma a la resta d'Espanya i ja no et dic a la resta del món. Llavors, què passa? Que la matèria orgànica, quan la poses en un abocador, es descomposa i emet metà, que és un dels gasos d'efecte hivernacle. A part de que quan es descomposa hi ha filtracions a la terra, saps? Poden haver components tòxics. Llavors, una de les parts més importants a gestionar és la matèria orgànica. Primer, reduir el malbaratament alimentari al llarg de tota la cadena, al camp, durant totes les cadenes de subministrament i després no només a casa nostra, sinó al món de la restauració, als hotels, a les escoles, no? Perquè una cosa és el que gestionem a casa nostra, però un hotel genera en un dia el que moltes famílies en una setmana, no? Llavors, s'està començant a treballar molt contra el malbaratament. Primer, perquè un altre cop parlem de desigualtats, no pot ser que a uns llocs es tiri menjar i a altres la gent mori de gana. O sigui, hi ha prou menjar al món per alimentar tota la població. Partint d'aquest fet no pot ser que es tiri el menjar, que hi hagi gent que passi gana i que a més això després generi gasos d'efecte hivernacle. O sigui, és un despropòsit. Llavors, una de les prioritats és reduir el malbaratament i que s'implementi el compostatge a nivell industrial, domèstic. Bueno, aquest any, per exemple, Barcelona és la capital mundial de l'alimentació sostenible i és un dels... Sí. I es fan activitats durant tot l'any al voltant d'aquesta temàtica i dins d'aquesta, doncs, el tema del compostatge i d'evitar el malbaratament és cabdal. No és l'únic, però és molt important. Molt, molt. O sigui, està per dalt de tot, eh? O sigui, està des dels top, diguem-ne. Sí, claríssimament, perquè a més ben gestionat és un recurs que torna a la terra, a més amb un cicle bastant curt. No? I nosaltres coneixem un projecte a Barcelona que es diu Abono Kilómetro Cero, que fa compostatge comunitari, i clar, ells diuen que ells tenen la idea meravellosa de que la ciutat ha de ser capaç de digerir la seva pròpia orgànica i que sigui un cicle tancat on torni en forma d'adob als jardins, a les cases de la gent i que no surti de la ciutat. Bona idea. Però
I llavors, bueno, que això, com si la ciutat fos un sistema viu, que d'alguna manera ho és, i que complís totes les seves funcions vitals, entre elles la digestiva, no?, d'alguna manera. I, esclar, quan la gent que té aquestes idees tan clares dels sistemes que funcionen tan interrelacionats i tancar els cercles, al final és constantment trobar maneres de tancar els cercles. Llavors, aquest és un clar exemple. I l'altre, potser un dels més visibles, és el tema del plàstic d'un sol ús, que bueno, tu aquí tenies una pregunta per fer-me, que és una bona introducció. Sí, tenia pregunta, tot i que ja et dic, amb això si tinc el coll, amb això del tot el que és el residu més orgànic, m'ha sorprès. Jo sabia que allà realment, per exemple, a la cadena alimentària, en el sentit, els supermercats, per exemple, doncs es llencen molt menjar, però realment no sabia que estava tan amunt. O sigui, realment, i és el que dius tu, que a sobre és un recurs que se li pot donar un ús molt fàcil. No és allò que has de pensar en fer una patent no amb els pinyols, però vull dir, amb el plàstic o el paper, no? Que has de trobar la fórmula perquè poder reciclar el plàstic que no es pot reciclar i que molta gent no sap. Això també m'ho has de confirmar tu, si és així o no. Però, és molt interessant el tema del residu orgànic. Bueno, sense anar més lluny, jo sempre convido la gent a pensar, si et fixes en pes, quin és el residu que generes més a casa? En pes, no en volum, és l'orgànica. En volum segurament seran els envasos, però en pes és el menjar. Llavors aquest és el número 1. Sí. No. I a l'estiu es nota que composta ràpidament. Saps que si no vigiles, comença allà, saps, a començar... Sí, més a l'estiu. Sí, exacte, a l'estiu així. Clar, és que allò està viu. Sí. Sí, és la prova que és generador de vida. La qüestió és en quin context, no? Sí, exacte. És la prova empírica que allò composta ràpid, almenys a l'estiu. Llavors, jo t'anava a preguntar pel plàstic i pel paper. No sé si també són grans residus o també el paper també és potser un gran desconegut, no ho sé. T'anava a preguntar sobretot el plàstic perquè potser és el que té més rebombori i també sé que és el que molt acaba al mar, llavors era la pregunta recurrent. Bé, si més famós ara que et volia fer, sí. Bueno, el tema del paper, vull dir, és un gran material, però un altre cop hem de tornar a aquesta idea de fer-li el millor ús possible. En quins casos podem evitar fer servir paper? I aquí, per exemple, et puc donar un exemple de cultures que no es netegen el cul amb paper de vàter. No? A nosaltres ens sembla que és superimportant quan anem al lavabo tenir paper higiènic per netejar-nos. Hi ha moltes cultures que no ho fan, que es passen aigua, els japonesos tenen com una dutxeta... Els japonesos? Sí. Llavors, te n'adones que coses així són culturals i imagina't totes les tonelades de cel·lulosa que es gasten diàriament a tot el món. Imagina't que poguéssim canviar algo tan culturalment integrat com el paper higiènic. Quant paper deixaríem de consumir? Aquest és un exemple. L'altre exemple, per exemple, és ara amb el boom d'Amazon i el comerç electrònic, que en comptes de fer servir caixa fem servir bosses reutilitzables, acolxades, que quan a tu et donen el producte te'l treuen d'una bossa i el repartidor s'emporta aquesta bossa. Doncs aquest és un altre exemple. Sí que el cartró pot ser de boscos gestionats responsablement, certificat FSC, però quin ús li estàs donant? Quants usos li estàs donant a aquesta caixa de cartró? Sí que és un material que té altes taxes de recuperació i té un valor al mercat, però que a tu t'arribi un paquet, obres la caixa Amazon i directament aquella caixa la tires, li estàs donant un ús molt, molt curt. I ara hi ha màquines màquines trituradores de paper, que quan has acabat de fer servir la caixa, t'ho converteixen com un acolxat
per embolicar objectes. Llavors estàs allargant una mica l'ús. N'he vist alguna. Vale, exacte, però tornem a lo mateix. Podem eliminar, en un cas determinat, l'ús d'aquest paper, podem allargar el seu ús, quantes vegades ho podem reutilitzar? És sempre aquestes mateixes preguntes aplicades a cada material. I en el cas del plàstic, doncs la gran pregunta és si el plàstic és bo o dolent. La resposta és que el plàstic és un material... El plàstic no, els plàstics, perquè per parlar en propietat hem de parlar d'un conjunt de materials que tenen propietats diferents. O sigui, no és el mateix un PET que altres tipus. El plàstic d'una ampolla d'aigua, no? O el plàstic d'una via. Exacte. Exacte, per exemple. I si parlem dels plàstics, són un material meravellós perquè tenen un munt de propietats i de seguida és molt fàcil pensar-ne algunes. Són superlleugers, són superresistents, són impermeables, poden agafar un munt de formes. Llavors, si per exemple tu penses en una persona de l'Àfrica que ha de caminar cada dia 5 quilòmetres per anar a buscar aigua i li dones un bidó de plàstic que no pesa i que és fàcil de transportar, estàs donant un objecte meravellós que li durarà moltíssim i que ella... Costa que es trenqui? Costa que es trenqui, oi? Costa que es trenqui, és segura i a sobre hi ha un projecte a l'Àfrica que són uns bidons que li poses un eix i en comptes de portar-lo al cap, roda. Vas parlar. Sí, tu l'empenyes, amb la qual cosa això és superrevolucionari. Aquesta persona li estàs millorant la vida moltíssim, no? Llavors, exemples així, o jo què sé, el plàstic ens ha permès que els avions, que els cotxes pesin molt menys i que per tant consumeixin molt menys combustible. No? Llavors, és molt important veure que és un material meravellós, però el problema és l'ús que li estem donant, sobretot el sol ús, no? El plàstic d'un sol ús és el que és intolerable perquè si a tu et donessin un tros de mercuri o d'urani, tu tens perfectament integrat que allò és un recurs que no pots abandonar a la natura i que s'ha de gestionar correctament. Doncs hem d'introduir una mica aquesta idea amb el plàstic. No és una cosa que li podem donar un ús curt i que no puguem gestionar correctament. Senzillament, molts usos del plàstic s'aniran eliminant o s'haurien d'anar eliminant, s'han de substituir per altres materials i després, en altres casos, haurem de crear circuits on això es recuperi molt més i no sigui aquest, ho faig servir 2 segons i ho tiro i me n'oblido. Això és el que aquesta cultura de l'usar i tirar és el que ha de canviar en els pròxims 10 anys, directament, com a part de tot el que és emergència climàtica i correcta gestió dels recursos. Aquest podria ser un dels números 1, no? A canvis, aquest un sol ús de materials com pot ser el plàstic, doncs reconduir-lo i que no sigui així, i buscar alternatives. Exacte. Algunes vegades es tracta senzillament de prohibir-ho, altres és trobar una altra alternativa i d'altres són més difícils perquè, per exemple, tu penses en el sector sanitari, la quantitat de plàstic d'un sol ús que hi ha, és molt difícil canviar tot això. A casa nostra és més viable perquè pràcticament ja existeixen alternatives per tot, però en altres contextos, com a la indústria, a la sanitat, a la construcció, és molt més difícil anar substituint l'ús del plàstic. Però clar, Sí, digues. Sí, digues. No, que una canonada de plàstic dur potser dura dècades, doncs això és un ús com a mínim més llarg del material. Sí, m'he preguntat més d'un cop els guants típics en medicina que fan servir a la sanitat, que se'n fan servir moltíssims, oi? No sé si hi ha alternatives. Sempre m'he preguntat si hi havia alguna alternativa, perquè jo
El món de la sanitat el desconeixo, perquè clar, està molt ple de mesures de seguretat i sempre la higiene i la salut com van per davant d'altres coses, ho desconeixo. Però jo m'imagino que coses que s'utilitzen tan poca estona haurien de poder estar fetes de materials que després es puguin descomposar més ràpidament, no? Coses que hagin de durar més, entenc que no. Però és que realment tenim capacitat creativa per inventar-nos alternatives de tot. Aquí la qüestió és on poses el focus, les ganes i els recursos per aconseguir-ho, no? I tu com... Evidentment, tots som optimistes, no? T'anava a dir com... Bueno, com creus que es desenvoluparà? Creus que trigarem molt més del que està previst a trobar aquestes... Així com per la teva experiència, pel que has vist, creus que anem a un bon ritme? O que hi ha alguna que et sorprèn com cada vegada hi ha més, saps? Potser més canvi? O que trigarem més del... Anem molt tard, anem dècades tard, d'acord? Llavors, el repte és majúscul. Jo sempre intento no deixar-me vèncer pel pessimisme, perquè estic convençuda que possible és fer les coses d'una altra manera, en tots els sentits. El que passa és que el que dubto és que ho fem, que estiguem a l'alçada de la urgència del moment, no? Quan veus que les grans corporacions, que al final són les que contaminen més amb els seus productes industrials, es posen objectius una mica laxes a 10, 20 anys vista, doncs desanima molt. Llavors, per una banda, és molt important que els governs legislin perquè hi hagi coses que literalment quedin prohibides, que tu li diguis a una empresa, no, és que aquest saquet, vendre el cafè d'aquesta manera, l'any que ve ja no estarà permès. Llavors, o busques una alternativa o surts del mercat, no? Jo cada cop crec més en la prohibició i la legislació, perquè és la que li dona terminis a la gent perquè s'adapti i si no, doncs quedes fora de joc. Però clar, ara, per exemple, la setmana que ve, el 3 de juliol, entra en vigor la normativa contra el plàstic d'un sol ús a Europa. No és superradical, però prohibirà una sèrie d'articles d'un sol ús, com els bastonets, forquilles, una sèrie de productes. Bueno, doncs és una normativa molt esperada, obliga molts sectors a adaptar-se, però també ha trigat molt a arribar i el que veus és que aquests sectors busquen on fer la trampa, no? Jo què sé, doncs substitueixes el plàstic per un bioplàstic que és compostable i ja compleixes la normativa, però no estàs canviant aquesta idea del sol ús. I llavors fas un canvi de forma, però no de fons, que és el que és realment important. Llavors, clar, jo entenc una indústria que genera milions i milions d'euros, que dona feina a molta gent, et dirà, no, jo moriré con les botes puestes. Abans de desaparèixer del mapa, buscaré les vies possibles i dins de lo legal que em permetin seguir amb la meva activitat. Però clar, o tenim empresaris realment visionaris, radicals, que van més enllà de salvar les castanyes de la seva empresa o la seva indústria, o si no es segueix amb el que es diu en anglès el business as usual, no? Mismo perro con distinto collar, no? Utilitzes els recursos que estiguin a la teva mà per més o menys seguir igual sense que et peguin un puro, parlant així una mica en cru. Llavors, bueno... No, t'anava a dir que a més la naturalesa es regenera bastant ràpid, oi? O sigui, si en un món idíl·lic, si es feixen canvis molt més accelerats, a no ser que hi hagi aquest punt, no?, que es diu aquest punt de retorn. Bueno... No, a veure, és que clar, no ens posarem a aprofundir en això, però els científics quan parlen del canvi climàtic el que diuen és que
que hi pot haver una sèrie de com a efectes en cadena que accentuïn molts processos i que, clar, tot aquest canvi no és una cosa que li puguis posar un freno i parar. Primer que ja porta tota una inèrcia, que si ho féssim radicalment bé des d'avui, hi ha una part d'aquesta inèrcia que seguiria. Vull dir, s'ha de ser molt conscient d'això. El que s'està insistint és evitar el pitjor a la mesura de lo possible i evitar que la gent més vulnerable li afecti al màxim possible. O sigui, s'està parlant d'això, s'està parlant de salvar els mobles primer i d'evitar efectes pitjors. Però després hi ha gent que ja està pensant directament en com adaptar-se a el que ve en els propers 10 anys. Escassetat de certs tipus de recursos i com fer-ne front. I la qüestió és com adaptar-nos sense patir massa, perquè el canvi vindrà. La qüestió és com de malament ho passarem tots plegats per adaptar-nos. Si hem anat reaccionant i ens hem anat preparant, ho passarem pitjor que si no fem res i de cop, jo què sé, passa que hi ha una sequera mundial que fa que, jo què sé, no hi hagin cereals i hi hagi de cop una gran crisi alimentària, no? I que això generi conflictes, pugi el preu del menjar, no? És un gran tema aquest. Sí. És algo molt complex, molt sistèmic, perquè a més amb la Covid ja hem vist que la nostra economia està globalitzada i és sumament interdependent, que depenem de moltes cadenes de subministrament, que quan una cosa falla, la resta de la cadena queda penjada, queda afectada, no? Llavors, jo soc positiva en el sentit que hi ha moltes solucions, moltes innovacions que s'estan creant, moltíssimes, materials revolucionaris, gent que està fent les coses molt, molt bé, però al mateix temps penso que si realment aquesta fos la prioritat número 1 com a espècie, com ha sigut la Covid de l'últim any, és que en pocs anys canviarien radicalment el panorama. La qüestió és que no és la prioritat. I no sé si és que no és la prioritat perquè no dona diners. No? Llavors ja penso una mica com moltes coses. Si veiéssim aquí un tornado, saps? I al costat de Barcelona, potser sí que seria prioritat. O no, o potser ja seria, hem fet tant. Sí, realment. També el que passa és que, com psicològicament, el que passa amb el canvi climàtic és que la gent ho veu com una cosa abstracta que no li afecta directament. Tu pots veure potser que hi ha hagut un incendi o que plou menys, però quan veus, jo què sé, que en una illa del Pacífic, aquella petita comunitat, li està pujant el nivell de l'aigua, ho veus molt lluny. O veus l'huracan Katrina, i bueno, pues sí, ostres, ja és un país més avançat als Estats Units. O el Glòria, no? Però no és algo que diguis, no, jo haig de fer alguna cosa, avui, sempre. No? És difícil. Sovint ho dic que és molt guai. És a dir, és molt guai que no tinguem la brossa pel carrer, però el fet de no tenir la brossa al carrer i la veges, no ets conscient de l'efecte que fas. Exacte, et desconnecta del problema. Sí. Si anessis a la platja i veiessis tot el que hi ha, no? Si el dia que vagis a la platja i veies que hi ha una ampolla allà, moltes ampolles flotant, jo què sé, molta brutícia, potser ja, ostres, potser no ho estic fent bé, però clar, com que no ho veus a simple vista, en canvi, hi ha no sé si ho sabràs, però suposo que sí, hi ha un poble, el poble de l'Índia, com que la brutícia o el plàstic el tenen ja a l'ordre del dia, han prohibit el plàstic, o han prohibit les bosses de plàstic. Les tenen prohibides per llei perquè és que no poden gestionar-ho i suposo que també és tan evident que no poden acumular més residu que diuen aquí s'ha acabat. Aquí com que tenim els recursos per anar-ho amagant, fa que tinguem menys. Bueno, anar-ho amagant, anar-ho exportant o anar-ho cremant. Però clar,
és un punt molt important el que has dit, no tenim una relació real amb els residus que nosaltres generem. Baixem el contenidor i ho deixem i ens oblidem. I llavors pensem que hem reciclat, però en veritat el que hem és màxim separat. Hem separat i una part d'allò es reciclarà millor o pitjor i una altra s'anirà a l'abocador o s'exportarà a un país pobre o es cremarà. Llavors, si nosaltres estiguéssim obligats a cada un de nosaltres a acumular tot el que generem a casa, que és un gran exercici que jo recomano, fer-ho durant una setmana, ni que sigui, t'asseguro que en qüestió de dies tots ens tornaríem, residu zero a tope, perquè qui voldria estar acumulant tota la merda a casa? Ningú. I el mateix passa amb els països, no? Si a un país ric li diuen no, ja no pots exportar el teu residu de baixa qualitat a un poble, començarà a dir, em costa diners, em costa problemes ambientals, anem a reduir. Però bueno, aquesta és una mica la idea general del tema. Que guai, Magda. No et vull treure molt més temps, que sé que has de marxar, o sigui que... Bueno, sempre podem fer una segona conversa, però jo crec que hi hem tocat temes interessants i evidentment, doncs, podem seguir tirant del fil un altre dia. Un round 2, no? La pròxima vegada. Vale, Magda, quedem així, sí. Si cal, en fem un altre més endavant. Però moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Que vagi molt bé i... Fins la propera. Fins la propera, moltes gràcies, Magda. Vinga, adéu. Adéu.